Soc Carme i us llegiré el Salm 77. Vaig clamar a Déu amb la meva veu. Vaig fer pujar la meva veu a Déu i ell m'escoltà. En el dia de la meva aflicció vaig cercar el Senyor. De nit vaig estendre la meva mà i no s'afeblia. La meva ànima refusava de ser consolada. Em recordava de Déu i em torbava. Em lamentava i el meu esperit defallia. Tu retenies les parpelles dels meus ulls. Jo estava atordit i no gosava parlar. Considerava els dies antics, els anys llunyans. Feia memòria del meu càntic durant la nit. Meditava en el meu cor i el meu esperit recercava. Rebutjarà el Senyor per sempre i no tornarà a ser favorable? Ha cessat la seva misericòrdia per sempre? S'ha acabat el seu parlar de generació en generació? Ha oblidat Déu de ser misericordiós? Ha retirat amb ira la seva compassió? Llavors vaig dir, aquest és el meu patiment, però recordaré els anys de la dreta de l'Altíssim. Recordaré els fets de Déu, certament recordaré els teus prodigis d'antic, i meditaré en tota la teva obra i rumiaré en els teus fets. Oh Déu, el teu camí és en la santetat. Quin Déu és gran com el nostre Déu? Tu ets el Déu que fa prodigis. Has fet conèixer la teva força entre els pobles. Tu has redimit el teu poble amb el teu braç, els fills de Jacob i de Josep. Les aigües et veieren, oh Déu. Les aigües et veieren, s'estremiren. Les profunditats també tremolaren. Els núvols vessaven aigua. Les nuvolades feien soroll. Les teves fletxes anaven per tot arreu. La veu del teu tro era en la volta dels cels. Els llampecs il·luminaven el món, i la terra tremolà i cruixí. El teu camí és en el mar, i els teus senders en les moltes aigües, i les teves petjades no són conegudes. Tu guiares el teu poble com un ramat per mitjà de la mà de Moisès i d'Aaron.